Volem reduir la demanda d'energia d'un edifici i en millorem l'aïllament. Al cap d'un temps, mesurem el consum i veiem que la diferència és mínima. Què pot haver passat? Probablement no hem tingut en compte les infiltracions d'aire. Soc en Jordi Martí i en aquest capítol veurem la importància de l'estanquitat a l'aire en els edificis. Quan aïllem un edifici, hem d'entendre que estem aïllant tèrmicament, reduint la velocitat de la transmissió de calor entre l'interior i l'exterior. Però també hem de reduir el pas de l'aire a través dels tancaments. Si no ho fem així, l'aïllament perdrà la seva utilitat. És important eliminar el pas de l'aire sense evitar el pas al vapor d'aigua. Si l'envoltant no és permeable al vapor d'aigua, probablement acabarem creant condensacions intersticials. Aquest tema d'infiltracions és importantíssim a l'hora de fer la rehabilitació tèrmica i estanca d'un envolupant. Tenim un cas molt particular, que és a Sant Quirze de Besora, que és en el lloc on hem actuat primer en quant a l'aplicació d'aquest sistema d'injecció de perlites d'EPS amb grafit. Allà ens vam trobar que els veïns es queixaven de que feia molt de fred a l'interior dels habitatges, i era veritat. I un dia vaig estar-hi allà, era hivern, hi havia molt de sol i a l'exterior estàvem a 14-15 graus i a l'interior estàvem a 8 graus. Com podia ser? Vam comprovar que l'aïllament era el correcte, havia un aïllament, un poliuretà projectat de 6-7 centímetres, per tant, funcionava, era correcte absolutament l'aïllament, però dintre feia molt de fred. Llavors vam fer una sèrie de termografies, sobretot en els punts singulars, allà on hi podia haver infiltracions, i evidentment van detectar que en els endolls feia molt de fred, hi havia una corrent d'aire. Vam obrir, n'hi havia una cambra d'aire, l'única separació entre l'ambient interior i l'exterior eren a l'envà existent interior, que era de cartró guix. Per tant, la protecció exterior era mínima. Per això, aquestes diferències de temperatura tan brutals a l'interior. A vegades es qüestiona la necessitat d'aconseguir aquesta estanquitat, principalment si ens trobem en climes com el Mediterrani, on la ventilació és molt important. Aquí cal aclarir que no és el mateix ventilar que tenir infiltracions d'aire. Si ventilem, se suposa que tenim un cert control sobre la quantitat d'aire que estem intercanviant amb l'exterior. Si hi ha infiltracions d'aire, aquest control el perdem i, inevitablement, acabarà suposant una despesa energètica que es podria evitar i una reducció del confort. En un altre capítol veurem com mesurar l'estanquitat d'un edifici. Recordeu que a la base de dades hi podeu trobar molts tipus de materials aïllants. Consulta els impactes ambientals amb el sistema DAP-C.